Avui no sol inaugurem un edifici, avui diem alt i clar que la tolerància amb els abusos sexuals a la infància és zero. Si està tenint l'èxit que està tenint a Tarragona és perquè hem aconseguit una qüestió que no és molt evident, que és que un conjunt de professionals de diversos departaments de la Generalitat, de drets socials, d'educació, de salut, de justícia, dels cossos, del cos dels Mossos, d'Esquadra, es posin a treballar junts, de manera coordinada, posant la víctima en el centre, en col·laboració i cooperació amb els fiscals i els jutges. Hem d'agrair molt a tots els professionals que s'han implicat en l'èxit d'aquesta operació. Per tant, una història de la que estem satisfets i en el que avui posem en marxa aquest nou equipament amb aquesta qualitat i el compromís del govern en el que queda d'any extendre-ho a 12 territoris més. A Tortosa, a les Terres de l'Ebre, a Lleida, a les Terres de Ponent, a la Seu, a les comarques del Pirineu, a Manresa, a la Catalunya central, a Vilanova i la Geltrú, al territori del Penedès, a Girona, a les comarques de Girona i després a l'entorn metropolità, al Prat, a Granollers, a Terrassa, a Badalona, a Mataró i a la ciutat de Barcelona. Estem contents avui, agraïts als professionals, als fiscals, als jutges, als policies, als mestres, als professionals de la salut, als professionals del Departament de Drets Socials que ens acompanyen. Agraïts també a la gent de Xiula i a les amigues de Lleida, a l'Escola del Teatre. Crec que tenim el país en marxa, el país amb ganes d'afrontar el repte de la violència sexual contra les nens i les nenes. Segur que farem bona feina. Tenim dos objectius bàsics. Un és garantir la millor atenció als xiquets i les xiquetes que han patit un abús sexual, perquè no els hi passi com a l'Aida i la Marta, no? Sinó que puguen ser atesos d'una altra manera. I d'una altra banda, que els professionals treballem en equip. The development here in Catalonia is very special. Very special. The dedication of the professionals, the commitments they have given to this project, and the carefulness in which they have implemented this, with the outcome that you have this building which is probably the most beautiful barnhouse in the world. Davant d'una situació d'una agressió sexual a un infant i un adolescent, no podem eliminar el que ha passat. És impossible. Però sí que podem contribuir a que aquest infant i aquest adolescent pugui recuperar en tota la mesura del possible les possibilitats de tenir una vida plena. Que sigui una persona i arribi a ser un adult empoderat, que pugui tenir una vida independent i sobretot que puguem fer també tota una tasca de prevenció i de detecció precoç per evitar noves situacions d'abús sexual als infants i als adolescents. Des del Govern de Catalunya li hem donat i li donem la màxima rellevància. I sobretot ens hem de centrar en la víctima i en com podem, en la mesura del possible, contribuir a la reparació. I com podem contribuir, sobretot, a que tota la vida que tenen per endavant, especialment nens, nenes, adolescents, pugui ser una vida el més plena possible. Implantem, com deia abans, aquest canvi de paradigma en atenció a les víctimes, posant no els serveis públics, l'administració, l'estructura administrativa al centre, sinó posant l'infant al centre de l'estratègia. Moltes gràcies a tots els professionals que ho fem possible, al govern i totes les institucions, l'Ajuntament, la Diputació, també el Poder Judicial i la Fiscalia que avui estan aquí i també els cossos policials com el cos de Mossos d'Esquadra, i estem plenament implicats perquè al final posem l'infant, l'adolescent, al centre de les nostres decisions, de les nostres actuacions. Davant de situacions greus que passen a la nostra societat,
treballem per reduir-les, treballem per erradicar-les, i en aquelles que malauradament doncs, han passat, per donar-hi resposta i garantir una vida plena per tothom. Moltes gràcies i molt bon dia a tothom. Busco un lloc segur, una casa amb tanta llum que s'escampa tot el fum.